Més de 100.000 visitants han passat per Vic durant aquest cap de setmana del Mercat del Ram. De fet, el recinte firal del Sucre i la zona eqüestre, les dues zones on s'havia de pagar entrada, s'han comptabilitzat més de 21.000 persones, una xifra molt millor que la de l'any passat. Entre els visitants, el president de la Generalitat, Quim Torra, que va expressar el suport del govern al sector agrícola. Torra va fer el recorregut per la Fira Osonenca amb l'alcaldessa de Vic, Anna R., i la consellera d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, Teresa Jordà. El president ha mostrat el seu respecte envers la pagesia, assegurant que el govern vol tenir un país viu on tothom pugui tirar endavant els seus projectes de vida. El govern de la Generalitat no vol tenir un país buit, sinó que vol tenir un país viu. I necessitem que els nostres camps, necessitem que les nostres muntanyes, que necessitem que des de les Terres de l'Ebre, el Pallars, passant per Osona, el Bages, el Empordà, tothom tingui les mateixes oportunitats en aquest país i pugui tirar endavant els seus projectes de vida amb totes les oportunitats. Hem de ser un país d'oportunitats. Torra va acabar la seva intervenció recordant els presos i exiliats. El Mercat del Ram és la festa tradicional que dona la benvinguda a la primavera i compta amb un centenar d'activitats relacionades amb l'agricultura i la ramaderia. El pressupost és de 250.000 euros, una xifra similar a la d'altres edicions.